Bueno, pues molt bon dia a esta roda de premsa de presentar el nou grup Compromís amb dos fitxatges. Alguns mos volien enviar a la segona divisió, entre ells el director del CIS, però nosaltres estem disposats a jugar la Champions i a guanyar-la. Anem a jugar la Champions i per tant el PP mos tindrà que suportar 4 anys més, però els ciutadans estaran contents de veure com podem treballar per una alternativa, real a les polítiques de dreta i antivalencianes del Partit Popular. I en aquest sentit dir-vos que els nostres objectius van ser basats en el treball en equip, el contacte amb la gent, en portar propostes i alternatives a les Corts Valencianes per a explicar que n'hi ha una alternativa real a les polítiques, de dreta i antivalencianes del PP. Estos són els nostres objectius: combat dur contra la corrupció i alternativa positiva, propositiva, del que representa Compromís. I per això hem fitxat dos davanters, un davanter com és Juan Ponce, que vos el presente ara, és dels Verds, i que, quant a l'alternativa, tenim algun missatge clar també des de l'àmbit verd, com hem dit durant campanya electoral. Juan. Hola, bon dia a tots, buenos días. Bueno, como sabéis, Compromís apuesta decididamente por las nuevas políticas verdes, por la economía verde, lo cual significa, aparte de proteger el tesoro valioso que tenemos como naturaleza valenciana y como biodiversidad a nivel agrícola, lo que implica es ofrecer puestos de trabajo estables y una salida viable a la crisis. En realidad es la única salida viable a la crisis. Hemos de ahorrar en combustibles, en uso de recursos, y ese tipo de políticas lo que hacen es generar mucho empleo. El empleo, pues bueno, hará que haya mayor bienestar social y que podamos ir saliendo poco a poco de la crisis ajustándonos a nuestras circunstancias. Si queréis, luego podemos desarrollar algún punto más de este tema de la nueva economía verde. Muchas gracias a todos. Per a evidenciar les alternatives que plantejarem durant aquesta legislatura, hem fitxat a un enginyer industrial. A mi m'agrada dir de Fran que li han oferit un contracte estable perquè està treballant, és un gran enginyer industrial, i ha renunciat a aquesta situació per vindre a treballar políticament amb Compromís. Per tant, també en l'alternativa industrial d'igualtat o de joventut també tenim alternatives, i Fran Ferri serà el nostre portaveu en aquestes àrees. Hola, bon dia. Bueno, en primer lloc m'agradaria dir que estic orgullós de que Compromís, per segona legislatura consecutiva, tinga el membre més jove, a un dels membres més joves de la mesa. Això vol dir que és un partit que aposta pels joves. I després m'agradaria dir-vos que un dels meus objectius en aquesta legislatura és que el govern valencià desenvolupi per fi un pla jove, que portem més de 2 legislatures sense pla jove, i crec que és una ferramenta essencial per a que els joves d'aquest país puguem emancipar-nos d'una manera efectiva. I això s'ha de fer com tant amb els mitjans de participació ciutadana adequats, com són el Consell de la Joventut del País Valencià i com és el Consell Rector de l'IVAC, que porta també 2 legislatures sense convocar-se. Molt bé, gràcies, Fran. Després dir-vos que tenim uns migcampistes molt potents. En aquest cas tenim a Josep Maria Panyella, que continuarà duent l'àrea, entre altres, d'educació i cultura. I també sobre aquest àmbit també tenim alternatives. Sí, tal com ha començat la legislatura, bueno, que no ha començat encara, però com si hagués començat, un dels capítols importants pareix ser que serà la lluita per l'ensenyament en valencià. Simplement vull anunciar que la primera proposta que el grup registrarà, o que jo registraré en nom del grup, serà la compareixença del conseller o consellera d'Educació per a donar explicacions d'aquest programa d'educació en valencià, d'aquest programa d'educació trilingüe que va substituir a totes les línies en valencià. I tenim una migcampista, però en atacant, que és Mireia Mollà, que en el nostre grup parlamentari s'encarregarà de tota l'àrea econòmica, sindicatura de comptes, pressupostos i senda, i també en aquest camp tenim alternatives. Mireia Mollà. Bé, bon dia, gràcies per acudir a aquesta convocatòria. Jo crec que hi ha 2 missatges que hi ha que dir clarament. Un va directe al Partit Popular i és: los que iban a morir os saluden. Això per començar. Però jo crec que els objectius clars de l'àrea econòmica seran desenmascarar les polítiques econòmiques del Partit Popular en 2 qüestions. No? En el malbaratament que continuem a dia d'avui patint en els recursos públics de tots i totes,
I, per tant, nosaltres entenem que hi ha que redirigir la política econòmica com a una qüestió fonamental per a fer front a aquesta crisi i també per a que no se succeeixin casos de corrupció que el que fan és desviar els diners dels valencians i valencianes a les butxaques de les amistats perilloses del Partit Popular. I després també el tema de l'austeritat, és a dir, avui se li està omplint la boca al Partit Popular de mesures d'austeritat que no tenen realment un impacte econòmic positiu per a, d'alguna manera, fer front als pagaments, a les polítiques socials i d'atenció als ciutadans que haurien de ser els primers ordres de prioritats dels governs. I, per tant, aquesta serà una de les qüestions que durem a terme. Canviar les polítiques econòmiques i desemmascarar la política del Partit Popular perquè no estan fent el que toca en mesures d'austeritat i en mesures econòmiques. Gràcies, Mireia. Dir-vos que nosaltres, com a grup Compromís, actuarem en transparència, contestarem totes les preguntes que els mitjans de comunicació ens formuleu, totes. Anem a treballar en equip, anem a treballar de forma harmònica, anem a treballar plantejant una alternativa raonable a les polítiques del PP, i això és el que volien dir-vos. Però, com heu vist, n'hi ha una persona que no ha parlat i ens agradaria començar aquesta nova etapa tal com acabàrem l'anterior, i és fent un treball rigorós, seriós, de control també de l'executiu, perquè considerem que hem de recuperar la democràcia per als ciutadans i hem de fer les Corts Valencianes més democràtiques, més pròximes als ciutadans, i no anem a consentir que ningú merme els nostres drets com a diputats o com a ciutadans. I en aquest sentit hem tingut una notícia agradable que Mònica vos contarà, perquè això ha evidenciat un poc el retras en esta roda de premsa. Mònica, tens la paraula. Gràcies, Enric. Moltíssimes gràcies a totes i tots per estar ací. Estava callada, entre altres coses, també, perquè estic en un lloc sense micro. Me sentiu, no? Bueno, doncs ens acaba d'arribar, com haveu vist, acabaré de collir la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana sobre la denegació d'informació que el conseller Gerardo Camps ens va denegar sobre totes les empreses que en l'auto del primer auto del cas Gürtel, aquell que venia de l'audiència del jutge Garzón, nosaltres farem empresa per empresa, conselleria per conselleria, demanant la documentació sobre les contractacions que s'havien fet en eixes empreses que, se'n recordeu, estaven en un llistat en l'auto del jutge Garzón. Bé, avui, no avui, en este moment ens acaba de aplegar la sentència, fins ara només teníem un SMS, que estima el recurs contenciós administratiu interposat per el procurador en nom de Mònica Oltrajarque i Enric Morera Català contra la comunicació de l'il·lustríssim vicepresident segon del Consell i conseller d'Economia, Hisenda i Ocupació, que es declara contrari a la Constitució, venint obligats a facilitar la informació en els termes sol·licitats. Se'n recordeu que el dia que presentàrem aquesta petició de documentació jo portava una samarreta, la de Wanted, precisament, en aquesta sala presentàrem un munt d'eixina de peticions de documentació perquè ho farem molt rigorós, conselleria per conselleria, empresa per empresa, així teniu dos que són exemple d'això, aquesta en concret era la de TCM i Forever Travel. Quantos forevers tenien, no? Forever Young, Forever Travel, volien viatjar per sempre, no? Bueno, per a que recordeu un poc quina era la petició de documentació, això eren 1.508 peticions de documentació. El senyor Gerardo Camps ens va contestar que això estava sota secret de sumari i per tant no ens podia facilitar la documentació, i el TCJ acaba de fallar que eixa comunicació del senyor Gerardo Camps és inconstitucional, és contrària a la Constitució i per tant estan obligats a facilitar al grup Compromís tota aquesta documentació que en el seu dia vam demanar. La veritat és que haig aplegat avui, ja teníem convocada la roda de premsa, ha sigut casual, però no és casual que aquesta sentència siga fruit d'un treball que hem fet des del grup Compromís de no deixar trepitjar els drets constitucionals als diputats que representem a la gent, en definitiva, a la gent que ha votat i a la gent que no ha votat també. I per tant, això torna a demostrar que quan uno treballa, quan uno no se deixa amedrentar, quan uno no se deixa trepitjar els drets i quan uno diu basta a l'abús de poder, finalment pues té també que recollir aquests fruits. No? I això pues ens ompli de satisfacció, a mi personalment, com podreu comprendre, en la meva doble condició de diputada i també
d'haver presentat aquest recurs, haver dut la direcció lletrada d'este contenciós administratiu i, per tant, pues, vull també mostrar pues, la nostra satisfacció perquè, efectivament, si algú ha fet Compromís durant els últims 4 anys ha sigut treballar, ha sigut parar-li els peus a l'abús de poder i comencem esta legislatura pràcticament recollint el fruit de l'anterior legislatura però renovant també la nostra, evidentment, el nostre compromís, la nostra fèrrea voluntat de seguir defensant els drets dels valencians i valencianes, que en definitiva és defensar la nostra democràcia. I a partir d'ara, si voleu fer alguna pregunta, pues... no tenim fotocòpies perquè acaba de plegar, però vos la farem arribar, evidentment. Tenen l'obligació de donar la documentació com no fixa plaç en els plaços que fixa el reglament de les Corts. Entenc jo, Sí, sí, sí. És que els contractes són molts. Tu tenen en compte que són 1.508. Eren 1.508 peticions de documentació, afecta a un muntó de conselleries, afecta a un muntó d'empreses i per tant n'hi ha coses publicades, però n'hi ha altres coses que no ho estan i que potser desconeixem. En tot cas, una sentència així mai aplega tard, perquè el que està marcant també és la possibilitat de que el govern no seguisca fent l'estratègia de fins ara. Vosaltres sabeu que nosaltres... Al principi el que feia el PP era no deixar tramitar la pregunta o el que li resultava molest. Entonces la mesa de les Corts deia, ustedes esto no lo pueden tramitar. Quan nosaltres comencem a anar al Tribunal Constitucional i es comença a donar-nos la raó, canvien de tàctica. I entonces tramiten les coses, però el govern contesta el que li dona la gana. És a dir, això de que Font de Mora, quan tu li preguntes quants barracons n'hi ha, que te conteste que la inversión, el esfuerzo inversor de la conselleria es muy grande, señora Oltra, y usted debería saberlo, pues ya se ha acabat. Perquè en esta sentència nosaltres podem ja dir que n'hi ha una doctrina del TSJ que diu que el govern ha de contestar i ha de donar la documentació que se li demana, no aquella que ella entén que se li està demanant, sinó allò que se li demana. Entonces, en qualsevol cas, esta sentència és molt útil, perquè marca... la legislatura està en la que estem. És a dir, el govern del Partit Popular ja no podrà i si és en Pepe Teneres quan se li pregunte o se li demana una documentació que li resulta incòmoda. No? Una coseta. Sí, digues, digues. No. No, jo entenc que hasta el dijous no se constitueixen les Corts. I aquesta legislatura està viva, la Diputació Permanent està viva i, per tant, n'hi ha obligació d'entregar aquesta documentació en els termes que diu la sentència, entre altres coses, perquè fa referència a una petició del 15 de setembre de 2009. Sí, i sobre la documentació, que el conseller no enganye, perquè jo li vaig demanar en comissió parlamentària que aquesta informació és fàcil de donar. Tu com a administració, els proveïdors de l'administració han d'omplir un formulari, el 340-SA de proveïdors, i ahí posa un CIF. Tu posant el CIF de Real Green, Forever Young, Orange Market, posant aquest CIF i pedant-li el botonet, i dius, senyor conseller, dona-li el botonet. Dona-li el botonet i és tot. Entonces, no és difícil buscar aquesta documentació, és donar-li el botonet. Si tens voluntat de donar-li el botonet o no. No sé si... de totes les conselleries, doncs poses el CIF de l'empresa esta que s'ha tingut que acreditar i omplir un formulari de proveïdor a l'administració, el 347, i donar-li el botonet. La decisió és que si no li donen el botonet estan vulnerant la Constitució i vulnerant els nostres drets com a diputats i per tant mermant la democràcia. Que no posa com a excusa que això és molt difícil, perquè l'altre dia el nostre portaveu a l'Ajuntament de València de demanar la documentació en valencià poco más o menos li van acusar de ser el responsable de a Joan Ribó de la destrucció de l'Amazones. Per favor, no, clar, que no m'ho vingui a dir que això seria paralitzar l'administració, no senyor, és que és donar-li el botonet, pum, i ahí és tot. A la mesa i tot.
Per això no mos volien així. Vosaltres ja sabeu que nosaltres quan agarrem no soltem. Bueno, alguna coseta més? Ja heu vist que hem començat. Fortet, eh? D'esto sí. De moment no, no. De moment no. Estàvem esperant a veure què passava en això també, no? Perquè els dies nostres són igual de limitats que la resta. Tenim 24 hores, igual que tots els altres. Doncs, a vegades tampoc. Vull dir, algunes preguntes de Font de Mora sí que m'haguera a mi agradat, però volíem esperar que deia esta, com ja teníem un precedent, i en funció d'això ja és més fàcil, perquè ara ja en este precedent tens molt més fàcil el recurs, si és que ho fan, eh? Jo espero que rectifiquen, que el govern del PP rectifique. L'esperança és algo que no se deu de perdre mai. No? Jo feia denúncies en el Constitucional per preguntes molt més a la sessió de control? Ja... No, no, crec que ja n'hi sé totes. Sí. Cinc. Cinc. No està mal. Després, si voleu fer públic, però quan ha funcionat el tema de portar grups parlamentaris? Igual que la legislatura anterior? Sí, bueno, ja ho hem acordat. La filosofia és treballar en equip. En aquest cas, jo seré el síndic, Mònica serà la vicesíndica, la síndica adjunta, i Juan Ponce serà el segon adjunt. I després, si voleu, us podem facilitar les comissions, els que són titulars, cadascú de nosaltres, o suplents. Es podem facilitar, si voleu, us ho demaneu i us ho entregarem. No hem fet còpies perquè no ens acusen de destruir l'Amazones. Us ho enviarem per correu electrònic. No hauria de ser conflictiva si les persones implicades en casos de corrupció assumiren la seva responsabilitat política. Perquè s'ha de donar una lliçó als ciutadans. No estem en política ni per a forrar-nos, com alguns, ni per a servir-nos de la política. Estem en política per a servir als ciutadans. I tenint en compte que n'hi ha dos planos, un el jurídic, i el jurídic un té dret a la presumpció d'innocència i a defensar-se en els tribunals, però n'hi ha un altre plano que és el polític, institucional. Si vols servir als ciutadans, no pots danyar el prestigi de les institucions agafant un acte de diputat o de diputada quan és evident que en un sumari judicial està clar que estàs implicada fins la mèdula en uns casos de presumpta corrupció. Per tant, no hauria de ser una legislatura conflictiva, sinó només bé una legislatura per a solucionar problemes que té la gent d'una forma molt greu i que estem en una situació gravíssima, fins al punt que el senyor Mariano Rajoy dice que hay que bajarse los calzones, pues que se los baje él y que agarre a Camps y que les baje, porque nosotros lo tenim clar. Es a dir, que el senyor Calzón venga y que le baje los calzones al senyor Camps. Eso es lo que debería hacer, porque claro, aquí es el paradigma de los gobiernos populares. Y por tanto, que empiece a barrer su casa. Y su casa es que nos ha llevado a los valencianos una situación gravísima, dura, de crisis econòmica i social. I el responsable és el PP, és Mariano Rajoy, que com és un partit centralista i manda el de Camps, que venga i que le baje los calzones a Camps. Digo jo, no sé si esteu d'acord. Que no ho faci en públic, si acas, vale? Políticament hablando. I en tot cas, a mi com a demòcrata me preocupa que una legislatura siga conflictiva, però me preocupa molt més que siga delictiva, vale? Aleshores, lo que hauríem de preocupar-nos és perquè els càrrecs públics del PP no siguen delictius. En tot cas, la conflictivitat ve donada per una prèvia qüestió de presumpta delinqüència, i això és el que no se pot tolerar en un sistema democràtic. Ho dic perquè com a nosaltres ens acusen molt de ser els conflictius, no, oiga, nosaltres no som els conflictius, nosaltres el que passa és que estem apuntant a qui presumptament està delinquint. Aleshores, la causa és el que s'ha d'atacar, no el missatger, que el que està intentant és defensar la nostra democràcia i preservar les nostres institucions dels presumptes delinqüents que l'estan governant. En això volia dir una cosa, anem a veure.
Hem fet algunes propostes, jo crec que les haureu llegit en els mitjans de comunicació, és a dir, una de les primeres coses també que demanarem quan comença l'activitat parlamentària és una comissió d'investigació per el tema del cas Brugal, la part separada que s'ha donat a conèixer, que és el tema del PGU d'Alacant, més que res perquè nosaltres entenem que així no hi ha un cas de corrupció que estiga en el pòdium dels casos de corrupció i el resto són secundaris, és a dir, per a nosaltres tots són igual d'importants, tots són igual de preocupants i tots haurien tindre la mateixa atenció del grup parlamentari Compromís. Demanarem això, al igual que ja també hem anunciat que la comissió de l'Estatut del Diputat, on se discuteix i on se fa el vistiplau sobre les compatibilitats o incompatibilitats dels diputats i diputades per a l'exercici del seu càrrec, el que no podem passar des del grup parlamentari Compromís és aprofundir en un debat molt més enllà de si tu activitat mercantil o tu activitat en una altra institució entra en conflicte en estar en les Corts Valencianes. No, nosaltres creguem que ahir mateix en aquesta comissió, almenys per boca dels parlamentaris de Compromís, s'obrirà un debat sobre l'ètica i l'honestedat a l'hora d'exercir el càrrec de la política en aquestes Corts. No? I per tant, ens hauríem de preguntar en aquesta comissió si Francisco Camps, Sonia Castedo, etc., tenen l'ètica i l'honestedat suficients com per a poder desenvolupar el seu càrrec de diputats i diputades. Al marge d'això, hi ha una cosa fonamental. Després de llegir el sumari, que és, la veritat, prou vergonyós, nosaltres creguem que les excuses que estan donant els membres del Partit Popular són excuses de mal pagador. És a dir, ells estan donant viabilitat a aquestes converses. I el que diuen és, bueno, és que jo devolví el regalo. Devolví el regalo, me pareció tan escandaloso que se gastaran 2.000 euros en el regalito. Què passa, que si haguera costat 200 euros el rellonge, el senyor Mario Flores se l'haguera quedat? I la senyora Castedo que diu, bueno, pues si hace falta no me vuelvo a reunir con este señor. No me vuelvo a reunir, no te penses que eres el cervet d'Alacant col·locant a tot aquell que te toca a la porta o que té el teu número de telèfon, no te'n vas a Eivissa, etcètera, o al Peri, no te'n vagis a Creta en companyies, etcètera, etcètera. Vull dir, això, ells no estan dient que això no siga de veres i que això no li hagi obert la porta a l'Ajuntament al senyor Ortí d'esta manera tan descarada. Ells diuen que no ho tornaran a fer o que han tornat els regals. Doncs això és vergonyós. Però al marge d'això, el PGU d'Alacant a dia d'avui està en casa de la Conselleria de Medi Ambient. I per tant és així en aquestes Corts on deurem paralitzar eixe pla general d'ordenació urbana que està brut des de la primera pàgina fins a l'última. I és així on nosaltres, Compromís, exigirem que se torne sense cap tipus de allargament en el temps, és a dir, que se torni immediatament a aquest pla general d'ordenació urbana i que no se contemple ni perga ningú funcionari un segon més de la seva activitat per a analitzar si és bo o dolent aquest pla.